es comunica que demà diumenge es celebrarà la romeria al castell de Rebollet. A les 8 eixiran en romeria des de la plaça de l'Ajuntament. Es comunica que demà diumenge es celebrarà la romeria al castell de Rebollet. A les 8 eixiran en romeria des de la plaça de l'Ajuntament.